Adif executarà actuacions al tram de Vandellòs-Bifurcació Calafat per adaptar la infraestructura actual a les necessitats del nou traçat de la línia Barcelona-Tarragona-València del corredor del Mediterrani. És per això que hi haurà una interrupció ferroviària entre l'Hospitalet de l'Infant i l'Ametlla de Mar des d'aquest divendres 24 de novembre a les 7 de la tarda i fins dilluns 27 a les 6 del matí. Per facilitar la mobilitat dels viatgers al trajecte afectat, Renfe ha establert un servei alternatiu per carretera per a trens regionals i de la línia R16 i llarga distància del corredor del Mediterrani. Tota la informació sobre aquestes modificacions es podran consultar als llocs web i xarxes socials de Rodalies Catalunya, Renfe i Adif.